com respondre preguntes incòmodes de l'entrevista de feina? Soc la Irene, del Servei de Carrera Professional i Ocupació de la UOC, i avui us ho explico. Què dir quan et demanen sobre les teves expectatives salarials? Reflexiona prèviament sobre les condicions a les quals aspires i quin és el salari que correspon al teu perfil. Et recomanem que no donis mai una resposta tancada, sinó que donis un rang salarial per mostrar flexibilitat i que no esquivis mai la pregunta. Què dir si al final de l'entrevista et demanen si tens alguna pregunta més? Et recomanem que no marxis mai de l'entrevista tenint la sensació de que hauries d'haver demanat alguna cosa més, i aquí van alguns exemples que pots fer servir. Com serà el meu dia a dia en aquest lloc de feina? Quins són els objectius que hi ha per a aquest perfil? I què és el que s'espera d'aquesta persona? Hi ha algun programa de desenvolupament intern a l'empresa? Fer preguntes al final de l'entrevista sempre denota interès per part teva i motivació de cara al procés de selecció. Què dir si et pregunten per quin motiu vols treballar en aquesta empresa? El que la persona que t'està entrevistant vol conèixer és si has investigat una mica sobre l'empresa, els seus projectes presents i futurs, els seus valors, els seus objectius i si aquests encaixen realment amb les teves expectatives i aspiracions professionals. En definitiva, el que vol conèixer és la teva motivació real per treballar en aquesta empresa. No et centris tant en la teva trajectòria professional i posa en valor els punts forts de l'empresa i el teu encaix en el teu nou possible lloc de treball. Què dir si et pregunten pels teus punts febles o les teves àrees de millora? Quan responguis aquesta pregunta, has de tenir en compte que la teva resposta no interfereixi en el lloc de treball. Per exemple, si estàs aspirant a un càrrec directiu, no diguis que tens dificultats en gestionar equips, persones o projectes. Per exemple, en canvi, si dius que has tingut dificultats en el passat amb la gestió del temps, explica de quina manera ho has resolt o de quina manera estàs treballant en resoldre. Transforma el que d'entrada podria ser un discurs negatiu en un altre molt més positiu i no caiguis en tòpics com, per exemple, dir que ets massa perfeccionista.